A Fes hi ha una tomba de Sol Hachuel. Potser no molts de vosaltres hagueu tingut l'ocasió de visitar-la, però és la tomba, el mausoleu d'una jueva de Marroc que no va voler convertir-se a l'islam, no va voler canviar de religió i per això va perdre el cap físicament, òbviament. Està com a, és un lloc avui en dia de peregrinació que s'ha respectat en un país musulmà, encara que pertany a la història d'una jueva. És un fet verídic, òbviament, que va ocórrer al 1800 llargs i aquesta és la història de Sol Hachuel. Cuando Tara levantó el enredo, sentenciaron a la hermosa Sol por una infame y mala mora que como una hermana creyó. Y el gobernador le dice: ¿y esa mora qué dice de ti? No, señor, yo he nacido hebrea y hebrea tengo que morir. En la cárcel estuvo encerrada sin que nadie la fuese a ver. Solo Dios, que en su guarda mandaba en compañía del ángel Gabriel. Reniega, hija mía, nuestro Dios no te castigará. Adiós, madre, madre y hermana, me voy presa en presencia del rey, que aunque jure y me ofrezca otras leyes, ni por vida las traicionaré. Madre querida, ni consejo quiero de vos, pues mi vida ha sido entregada, solo en ella manda ahora Dios. Thank you.
Moltes gràcies. Thank you.
Gracias. Fernando.